Fa dos mesos que el govern va plantejar un projecte de pressupostos que ja era un bon pressupost. Ara ho és millor. Tot s'ha de dir. Els acords, precisament, han de servir per això, per a millorar. No hem d'oblidar que la raó absoluta no deuria fer política. Mai. Precisament quan algú ha cregut tindre la raó absoluta, no ha sabut fer política i ha perjudicat a moltíssima gent. Ha exclòs a moltíssima gent o ha invisibilitzat a moltíssima gent. És un pressupost molt millor perquè no representa una part, no representa dos parts, no representa a tres parts, representa a tot. És un pressupost que té una mirada ampla de la societat valenciana, de les necessitats que té i dels avanços que s'han de seguir perpetrant per aconseguir revertir tantíssims anys d'injustícies i de drets perduts, drets arrebatats injustament per els antics governs del Partit Popular. És un pressupost que invertix on toca, que fa més escoles, encara més col·legis, per ensenyar més i millor, però sobretot per a crear oportunitats a qui més ens necessita. És un pressupost per a millorar encara més la vida de les persones, per a que no passen fam, ni fred, ni necessitats, però també per a que superen els mals temps, per a que tinguin una vivenda i li puguen dir una casa, un hogar, generar allí una vida i no veure en perill per polítiques injustes. Per a aquells que han deixat ja de ser invisibles després de tants anys, perquè tenen diferents capacitats o perquè no parteixen de les mateixes oportunitats. Han eixit d'aquesta invisibilitat i ara són protagonistes d'aquest motor de canvi, perquè també és un pressupost que genera aquest motor de canvi, de progrés, d'economia, posant el millor que sabem fer, el que sempre hem sabut fer millor, al servei de les persones, però sobretot recupera una cosa que estava oblidada i és que tenim un gran coneixement, és el nostre millor motor col·lectiu. La nostra societat del coneixement ens farà més grans i millor i donarà a aquesta terra millors oportunitats per a tots i totes. És un pressupost per a estimar-nos i protegir la nostra terra i saber treure d'ella no solament un lloc on viure, sinó també conviure. Conviure precisament amb el que podem aprofitar l'uns dels altres i no agredir-nos. És un pressupost que mira en roig, en verd, en violeta, en tots els colors de l'arc iris. Miren, fa uns dies, i just avui, és inevitable no obviar que estan passant coses importants. Jo veia un debat l'altre dia on no va ser un debat que m'agradarà massa, però va haver una frase final que sí que em va agradar. Se va dir que no estimes la teua terra quan fas més desigual les teues gens. Ja fa molts anys que això hauria d'haver-se estat en primer ordre en la política valenciana i no va ser així. Se van fer més desiguals a les gens i per part de l'antic govern del Partit Popular no s'estimava la terra. Tenim un govern que ens inspira tots els dies amb aquesta frase. Tenim un govern a l'altura de les seues gens perquè les estima i no vol fer-les més desiguals. I per tant tenim un pressupost a l'altura del seu poble, a l'altura d'aquest govern per a les persones, a l'altura d'un acord polític històric al nostre territori, a l'altura del parlamentarisme. Ara sí, a l'altura del parlamentarisme. Gràcies, David. Sinceres gràcies, David. Anna, Mata, Pep, Carla, Lucas, Fran, gràcies. El parlamentarisme està avui a l'altura del seu poble. Gràcies. Moltes gràcies, senyora Mollà.